La regidoria de Turisme de Torredembarra ha presentat el conte il·lustrat amb olor de romaní pels carrers de Torredembarra. El llibre està destinat al públic familiar i infantil per descobrir la història, la cultura i les tradicions del municipi. Així doncs, els llocs més emblemàtics del poble, però també les plantes autòctones, són els protagonistes. En total s'han editat 1.200 unitats en català i castellà i s'han programat dues sessions de contacontes per donar-lo a conèixer. Per l'any que ve també està previst organitzar diverses activitats per fer-ne difusió. El recomano perquè es llegeixi en família i els invito des d'aquí a seguir l'itinerari dels personatges perquè doncs, si un dia de bon temps agafen la bicicleta o tenen ganes de caminar, que segueixin una mica la ruta i segur que el conte encara serà més complet.